El mur de l'escola Safa Horta, al carrer de Llobregós, a prop del passeig de Maragall, presenta ara un nou aspecte. Al llarg dels seus 150 metres s'hi poden veure 12 poemes contemporanis que versen sobre la condició femenina actual i la igualtat de gènere interpretats per artistes plàstics. La iniciativa s'emmarca dins del Festival FemGraf, un projecte de l'Espai Jove Boca Nord que relaciona l'art mural amb el feminisme amb l'objectiu de visibilitzar la creació artística femenina. El que vaig voler transmetre un poc és el manifest que ella fica en el seu poema, que fica en denúncia un poc com se sent ella, no? A diferència que és el que està establert com a el ser dona, doncs ella sent una mica diferent. Venim de mons molt diferents, il·lustració, arts plàstiques, grafiti, però ens hem agrupat per parlar sobre una cosa en concret que és el feminisme i aquest tema i m'ha agradat molt. Properament es posarà en marxa un espai web on es podrà trobar més informació sobre les obres i els artistes que les han fet. Diferents estils i tècniques, però un objectiu comú: reivindicar poesia i feminisme.